Aquestes són les cares de directors, actors i productors d'una nova proposta cultural amb un mercat sabó balear. Comença així. El projecte és un llargmetratge que conta la història d'un grup d'amics i de la seva relació d'amistat, de l'amor i del desamor. Tot en un escenari ben particular, les millors rebeldes de Mallorca. Jo trobo a faltar, com a mallorquí, veure'm reflexades a televisió. Llavors, la nostra idea era fer una pel·lícula que quan tu la vegis diguis oh, això m'ha passat a mi, la meva història és la meva realitat. Però no només que la puguem entendre mallorquins. No estarà escrita en clau per nosaltres, sinó que és una història que passa a Mallorca, són històries de Mallorca, però qualsevol persona que no sigui d'aquí la pot entendre. No està basada en fets reals, però quasi, perquè retrata escenes quotidianes i situacions en què qualsevol de nosaltres podria ser el protagonista. Ofrece sobre todo veracidad, es lo que más hemos buscado, que no parezca un anuncio en el que todo el mundo es feliz, ¿no? Que se note, ¿sabes? Cuando vas de verbena y el suelo es pegajoso, hay demasiado ruido, intentes hablar però no puedes. Per fer el projecte necessiten finançament. El cerquen a través d'un projecte de micromecenatge a la pàgina web verkami.com. Tenen fins dia 20 d'abril per aconseguir tots els recursos per començar a gravar el mes d'agost. Qui vulgui col·laborar pot sortir a la pel·lícula. Hi ha una de les aportacions, que crec que són uns a partir dels 50 euros, que poden fer destre i fins i tot que se pot fer destre amb una frase, depenent d'un pat de la vergonya que té cada un, sí que pot. Les aportacions econòmiques més petites són de 10 euros.